Obligacions i contractes mercantils. En aquest tema, més que en qualsevol altre, es nota la diferència de legislació entre el civil i el mercantil. I dic que es nota i ho poso entrecomillat, perquè realment les diferències són molt poques. Un contracte consisteix, tant en el món civil com en el món mercantil, en un concurs de voluntats. És a dir, és el concurs d'una acceptació sobre una oferta. Dos o més persones consenten en obligar-se i a canvi d'aquest consentiment sorgeixen una sèrie d'obligacions per ambdues. Doncs bé, tenim una legislació de contractes mercantils civil i una legislació mercantil. Però això, en el fons, no significa només que n'hi ha una que domina sobre l'altra. I què és, en la realitat? En realitat és que el dret mercantil, com que l'article 50 del Codi de Comerç diu que en tot el no previst en el món mercantil es regirà pel que diu el món civil, doncs hi ha una remissió pràcticament en bloc en quant a contractes i en quant a obligacions al món civil. Per tant, rebobinant, les obligacions en el món civil i en el món mercantil són les mateixes. Què és una obligació? Una obligació és donar, fer o no fer alguna cosa. I el contracte és el marc que empara el dret d'obligacions. Doncs bé, les diferències entre les obligacions mercantils envers la civil són tan poques com aquestes. En general, totes tenen a veure amb el temps, amb el termini. El món mercantil és més ràpid, més veloç, requereix més rapidesa i més agilitat que no el món civil. I per tant, les diferències són en quant a la prescripció de les accions. En el món civil, la prescripció de les accions és molt més lenta, en el món mercantil és molt més ràpida i, a més, molt poc regulat. Una altra cosa que és diferent és el termini de gràcia i cortesia. Quan en el món civil tens una reclamació, quan no està establert un termini de compliment, pots anar als jutges i tribunals i et donen un nou termini. Això en el món mercantil està expressament exclòs. És a dir, en el món mercantil les obligacions s'han de complir en els termes pactats i no pot haver un jutge que et doni gràcia i cortesia, que diu la llei. Un altre tema que diferència també té a veure amb el temps és el tema de la mora. En el món civil, quan un no compleix a termini, has de requerir el que està obligat i dir-li: ha passat el termini, compleix, sisplau, si no, interessos, danys i perjudicis. En el món mercantil no existeix aquest requeriment. És a dir, en el món mercantil, quan una obligació es pacta per un dia, l'endemà ja és expressament exigible. És a dir, no li has de dir: ha transcorregut el termini, com que no em pagues, si no em pagues, tindràs unes obligacions. No, no cal. Senzillament és l'endemà del termini. I si no s'ha previst un endemà, sí que llavors es requereix. És a dir, si en un contracte no s'ha previst un termini de compliment, llavors sí que has d'obligar, és a dir, hauries de complir, i llavors a partir d'aquí sí que entra la mora. Per tant, ja veieu que les diferències són ben poques. El contracte mercantil, en general, està inspirat en el mateix principi que el civil, és a dir, el principi de llibertat de pactes o el principi d'autonomia de la voluntat. És a dir, les parts poden lliurement regular i preveure a la seva manera totes les condicions que vulguin en el contracte. Aquest és el principi general. Tot i així, hi ha quantitat de classificacions de contractes. Potser la més reconeguda és la que diferencia entre els contractes anomenats típics i els contractes anomenats atípics. Típics per què? Típics perquè estan regulats expressament en la llei, o bé en el Codi de Comerç, o bé en una llei especial. Per exemple, el contracte de compra-venda, que és un contracte que està perfectament regulat. Per exemple, el contracte de transport o el contracte d'assegurances. Tot això són contractes típics perquè tenen una regulació, tenen un marc legal. Després, dintre d'aquest marc legal, s'agafaran determinades clàusules o es renunciaran a determinats drets. Però tenen un marc legal. En canvi, en el món mercantil, tot una altra sèrie de contractes que anomenem atípics. Per què? Perquè no tenen legislació. És a dir, no tenen una norma específica que els creï, que els defineixi, que digui quines són les seves obligacions i les responsabilitats en cas d'incompliment. Aquest gruix de contractes atípics a vegades no és tal. A vegades, com que el món cada vegada és més complex, s'agafen contractes mixtes, és a dir, es fan acords entre parts que són amb la base d'algun contracte típic, però després amb normes absolutament atípiques.
pot ser fruit de la reiteració del comerç. No? Tot aquest cúmul de contractes atípics tenen un perill, que és el perill de la seguretat. És a dir, quan ens trobem amb un contracte atípic o mixte, hi ha una part que no sabem, en cas de discussió, com acabarà. I estem pendents de l'aplicació, finalment, que facin els jutjats i tribunals d'aquests contractes. De totes maneres, com que hi ha molt escrit, com que hi ha molt documentat, sempre que un té un problema d'aquest tipus, segurament trobarà alguna tesi, alguna opció, algun article que li suplirà el fet d'aquest contracte atípic. Dintre també dels contractes mercantils, en general, i dels, la diferència amb els civils, és molt poca. Com he dit al començament, ens referim sempre al món civil. Alguns petits detalls, doncs, per exemple, en matèria d'interpretació dels contractes mercantils, hi ha un principi d'interpretació més beneficiós per al deutor. Dit d'una altra manera, per la part dèbil del contracte. Per tant, les clàusules o les interpretacions de les clàusules fosques es tindran per no fetes, les clàusules que s'hagin d'acceptar expressament perquè són limitadores, si no s'ha fet es tindran per no fetes, etc. També, en quant a la forma, els contractes mercantils tenen principi de llibertat de forma, és a dir, no importa si estan fets en document públic o si estan fets en document privat, com si estan fets en un paper, un full de llibreta, excepte aquells contractes formals dels que ja en coneixeu alguns, com per exemple els contractes de constitució de societats mercantils. Aquests contractes de constitució són absolutament formals. Per què? Perquè requereixen fer-se davant d'un notari i a més requereixen la inscripció en un registre públic, que és el registre mercantil. Però això és l'excepció. També hi ha altres petites diferències, però que quasi bé es queden amb diferències semàntiques, que són les que fan referència a les perfeccions dels contractes. En el món civil, un està obligat quan sap que l'altra persona li ha acceptat l'oferta. Dit d'una altra manera, en el món civil, si jo vaig a pactar un contracte, començaré a tenir obligacions quan jo tinc coneixement, teoria del coneixement, que l'altre m'ha dit que sí a tots els punts que jo li he ofertat. Doncs bé, en el món mercantil, en els contractes que no estan fets presencialment, que estan fets mitjançant algun sistema telemàtic o algun sistema telegràfic o algun altre tipus de sistema que no sigui presencial, el principi que funciona és el de l'emissió. Què vol dir l'emissió? Doncs des de que un contesta, quan un contesta un correu electrònic dient OK, encara que l'emissor no rebi l'OK, el contracte comença a tenir eficàcia. És el principi d'emissió front al principi de coneixement. Això posat en la pràctica, com que si un no rep un correu de seguida el requereix, més o menys se subsana. S'ha de, potser, enquadrar aquesta diferència en el dret mercantil antic. Avui en dia la gent requereix i vol saber i vol que li donin el que hi vol tenir per escrit, però que sabeu que la teoria és aquesta. Per tant, com veieu, les clàusules són, o les diferències són molt, molt petites i totes, com dic, tenen a veure amb el temps i amb el termini i amb la rapidesa. Condicions generals de la contractació. Què vol dir això? Vol dir que en el món actual hi ha tota una sèrie de contractes que s'anomenen contractes massa o contractes d'adhesió. Què vol dir? Són contractes en els que els consumidors o els particulars o els ciutadans o alguns empresaris tenen molt poc marge de decisió, tenen molt poca autonomia de la voluntat. Són els típics contractes amb les companyies de subministraments, telefòniques, llums, aigües, gas. Són els típics contractes bancaris. Són els típics contractes d'assegurances. Són contractes en què realment l'autonomia són quatre puntets on un pot dir la seva. Potser pots pactar una mica d'interès o potser pots pactar cobertura fins a un límit, però tot l'altre et ve estipulat i amb lletra impresa i no tens pràcticament marge de negociació. Aquestes condicions generals de la contractació afecten a moltíssima gent i tenen una regulació específica, la llei, precisament, de les clàusules generals de la contractació. A part d'aquesta llei general, la Llei de Defensa dels Consumidors i Usuaris, també, pensant en el consumidor, regula les clàusules abusives i les clàusules posades en un contracte quan no han estat expressament informades a qui signa o a qui s'hi adhereix. I, per tant, en aquest món tenim com una doble regulació. Hem de tenir en compte un i l'altre. En general, el que la llei fa és protegir que aquestes clàusules estiguin d'alguna manera homologades i estableix un registre de clàusules, que depèn del registre de la propietat o bé del registre mercantil, on aquests contractes estan dipositats i d'alguna manera estan homologats.
Per exemple, els contractes d'assegurança estan homologats per la Direcció General d'Assegurances, els contractes bancaris, evidentment, per al Banc d'Espanya, els contractes que afecten la Comissió Nacional del Mercat de Valors per la Comissió. És a dir, són una sèrie de clausulats que estan supervisats per alguna entitat administrativa. Aquestes clàusules generals de la contractació tenen tota una sèrie, evidentment, tot un escalafó de normes que les regulen, però potser les més importants i les més sintètiques són les que tendeixen a protegir a la part dèbil de la contractació. Que no per part dèbil pensem sempre en un ciutadà, que sí que hi pensa la llei de consumidors i usuaris, sinó que pensem també en un empresari, no? És a dir, en aquell que s'ha d'adherir. I el que fan és protegir-lo, i el que fan és dir-li, les clàusules que són restrictives les has d'haver signat expressament. Quan tu fas una contractació que no és presencial, l'empresa contractant, l'empresa ofertant, està obligada a donar-te en paper, en suport paper, allò que has signat o que has acceptat. Per què? Perquè ho puguis mirar i ho puguis desistir. Desistir què vol dir? Que unilateralment puguis deixar sense efecte allò que has signat. De fet, hi ha un termini de 7 dies des de que reps el producte que has comprat a distància per poder rescindir aquest contracte, per exemple, no? Llavors, les clàusules generals de la contractació el que comporten és molta casuística. Per exemple, ara estan molt de moda les clàusules hipotecàries, les clàusules de terra mínim, on els bancs han estat durant anys cobrint el que ells, encara que baixi el tipus d'interès, ells seguiran cobrant el mateix. Per tant, totes aquestes clàusules ara estan en revisió. I aquestes accions poden ser accions individuals, és a dir, gent que se'n va individualment a denunciar, o bé col·lectives, per associacions de consumidors i usuaris, per associacions d'afectats, per defensors, etc. El contracte de compra-venda mercantil. Com he dit al començament, hi ha una compra-venda civil i una compra-venda mercantil. Centrem-nos en el contracte de compra-venda mercantil. Ens el defineix el Codi de Comerç en l'article 325 i 326. I què diu que és? Una compra-venda és un intercanvi de cosa per preu. Hi ha dues parts, els elements personals són un venedor i un comprador. El venedor està obligat a donar la cosa objecte de l'obligació i el comprador està obligat a pagar el preu en moneda certa o en diners. Aquesta és la base del contracte de compra-venda. I això és igual en el món civil que en el món mercantil. Per què s'estudia una compra-venda mercantil? Com ja heu vist, les diferències són molt poques. Bàsicament està, o s'entén que és una compra-venda mercantil quan està fonamentada en un fet, que l'objecte del contracte sigui un bé moble, és a dir, una mercaderia. Quan l'objecte del contracte és la compra-venda d'una finca, d'un bé immoble, o d'un bé que tingui la consideració de bé immoble, ja no és mercantil, és civil directament. Quan l'objecte que es ven no és per aconseguir diners, quan no és una activitat de reventa, és a dir, revenda i ànim de lucre, tampoc és mercantil, és civil. Quan és mercantil és perquè hi ha un empresari o dos empresaris o dos comerciants que estan comprant i venent entre ells amb ànim de lucre, amb ganes de revendre, amb una, diguéssim, professionalització d'aquesta compra-venda. Un cop tenim el contracte de compra-venda mercantil, ens hem de dir que en el Codi de Comerç s'exclouen expressament les compra-ventes que fan els pagesos o els ramaders dels fruits de les seves collites. Aquests estan exclosos expressament. També exclou expressament les compraventes que fan els artesans dels seus propis, les seves pròpies manufactures en els tallers. No, en canvi, quan estan en una fira o estan en un mercat. Llavors és mercantil. Quan ho fan en el seu taller és civil. Bé, és una definició capritxosa, però és així. Quines són les principals obligacions del venedor en un contracte de compraventa mercantil que ha de tenir en compte? Fonamentalment són dos. És lliurar la cosa, però lliurar la cosa com? Amb l'obligació del sanejament, en castellà el saneamiento. I quina és aquesta obligació? En què consisteix? Consisteix en l'obligació de sanejament per evicció o per evicción. Significa que el venedor s'obliga davant del comprador a que no serà privat d'allò que li està venent. No serà privat, què vol dir? Que un cop li hagi venut, no arribarà una sentència judicial que dirà això que t'han venut no és teu, no era d'aquell senyor, sinó que és d'un altre. Això és el sanejament i en això s'obliga el venedor. També hi ha un altre sanejament que és més conegut, que és el dels vicis ocults. En la compraventa mercantil, igual que en la civil, però en la compraventa mercantil s'estableixen uns terminis en els que el venedor s'ha de fer càrrec dels vicis ocults que pugui tenir la cosa objecte del contracte. Els vicis ocults no han de ser una simple tonteria, una simple ratlladeta o una petita imperfecció. Els vicis ocults han de ser greus.
greus del nivell de que si s'haguessin sabut que existia no s'hagués comprat la cosa o no s'hagués pagat el preu per aquella. En el món civil, el termini per reclamar per vicis ocults és de 6 mesos des de que et posen a disposició la cosa. En el món mercantil, el termini és de 30 dies. Per tant, com veieu, la diferència és abismal. Si hi ha una excepció, també, quan et venen una cosa i te l'envien enfardada, que es diu, és a dir, embolicada, tens el termini baix i tens 4 dies per rebutjar la cosa si un cop oberta te n'adones que no és el que tu havies demanat o que no és la quantitat que tu havies demanat o la qualitat que tu havies demanat. Per tant, sí que hi ha una sèrie de terminis que encara escurcen molt més aquesta obligació que té el venedor. També hi ha una altra obligació, evidentment en aquest cas pertany al comprador, que és la de pagar el preu per la cosa. El comprador no pot no pagar. Quan el comprador pot no pagar? Doncs quan pensa, no només pensa, sinó que pot acreditar que la cosa que ha comprat està en perill, que no l'obtindrà i que si paga el preu, a sobre de perdre els diners, no rebrà la cosa. És l'única excepció. Si no, en els altres casos, el comprador està obligat a pagar preu. Sí que és cert el de les obligacions recíproques. Si s'ha establert una condició perquè el comprador compleixi i s'ha establert una condició perquè el venedor compleixi i perquè el comprador pagui, un no tindrà l'obligació de pagar si l'altre no ha complert la seva part de la prestació. Això també s'ha de tenir en compte. Per tant, en principi les obligacions són per al venedor i una altra cosa que és important dir és que en el món mercantil, a diferència del civil, aquest sanejament per evicció decau, és a dir, és inexistent quan es compren coses en un establiment mercantil obert al públic. Quan un compra una cosa en un establiment mercantil obert al públic, no el poden privar d'allò que ha comprat. És a dir, no existeix el sanejament per evicció. Ho diu així el propi article 85 de la llei. És a dir, si un està comprant en un establiment obert al públic una cosa que està robada, un cop la té, no li poden treure. Li poden demanar danys i perjudicis en el que l'ha venut. Hi pot haver un dret de repetició entre ells dos, però qui l'ha comprat creient de bona fe, no el poden privar de la cosa i en tot cas les reclamacions aniran per venedor i el seu legítim propietari. El contracte de compra-venta té algunes especialitats conegudes com el pacte de reserva de domini o l'opció de compra. El pacte de reserva de domini és una manera d'aconseguir comprar amb un preu a termini. És a dir, el que es fa és, es va pagant una quota mensual i un no és plenament propietari, el comprador no és plenament propietari fins que paga la darrera quota. Per tant, el venedor s'assegura el cobrament total del preu i fins aquell moment no dona o no lliura la propietat, tot i que l'ús sí que ja l'ha lliurat des de l'inici. I això no s'ha de confondre amb l'opció de compra. L'opció de compra és quan un propietari lliurement cedeix en l'altre un dret d'opció de compra per un termini determinat, que pot ser de 4 anys, i durant aquest termini li diu, si em vols comprar això, el preu és tal, i me l'has de pagar amb aquests diners o d'aquesta manera i en aquest termini. Per tant, un no s'ha de confondre amb l'altre, perquè tot i que semblen el mateix, en un cas és absolutament lliure i en l'altre potser és un dret que ve per raó d'algun contracte previ o per raó d'alguna situació jurídica en la que les persones es troben. També dir que hi ha altres contractes fins al contracte de compra-venta, com el contracte de subministrament, que trobareu com algun dels contractes de col·laboració, com el contracte de comissió o com el contracte d'agència. Tots ells són maneres d'arribar o de vestir com fer contractes de compra-venta.